Cúbic Ràdio presenta... Quan tothom se'n va a dormir, surten les bèsties. Benvinguts a la Ressaca Matinera. Pot ser que hi hagi un micro que no vagi? No sé, el Carles s'ha quedat molt callat. Pot ser que no arrenqui això o què? No, ja ha Pot arrencat. ser que abans m'has dit allò de recull el fil i n'hi hagi quedat un de suelto? Jo crec És que igual, tot hi ha pot un passar. desfile Mira. al mig de la No taula. queden fils sueltos aquí. De qui serà aquell micro? No No sé. sé. El tècnic de sala ens ha dit que tot A anava la pròxima Lleig. temporada ho sabrem de qui Una, serà aquest una cable. cosa, per què portes les ulleres? Vull dir, és que ho he donat per fet, però no, hi ha algun motiu? Eh, Jo t'ho dic perquè Estem abans interior. s'ho ha passat molt bé dient mascareta i ulleres de sol s'entelen. Clar, el problema és que jo Després feia d'un any de així, Covid, saps? Tu no portes Ja. ulleres de vista, i si ho no? portava bé feia... I no veia, dic... Però és que ell no porta ni això mascareta li passa ni a tothom. ulleres. I Vull dir, dic, és que aquí al final... vaig de lau, al i me les final- he posat aquí i... Per tenir-les. Home, et dona un punt així misteriós. Clar, També t'ho dic. sí, Vull dir, jo, Albert, em dona la sensació de que tu ets un tio que quan has de fer alguna cosa, ho faig. fas el que sigui per no fer-ho. Et fiques ulleres al cap, fas el que sigui. Com va lligant les coses, eh? Sí, sí, Mica en sí. mica va Ma- lligant. màgic, Els espectadors eh? no ho pillen. És màgic, això. Jo tampoc ho estava pillant. No? És en màgic, Ara ja Carles? sí, No, ara però a veure, tinc raó o no? I he retomat el Tu fil. ets un tio que procrastines. Joder. Però què? Deixes les coses per endavant, però després... No ho vas, he tirant, entès, noi. vas xutant la pilota endavant. Sí, sí. No? La meva mare sempre m'ho deia, diu, Sí. fes les coses que no puguis fer avui demà, o una frase així rara. Les coses que no puguis fer avui, fer-les demà. Crec que la frase era, tot el que puguis fer avui... Clar, No ho deixis per demà. Algo Per així. demà, Però l'Albert clar. sempre ho deixa per demà, Jo m'ho i demà, agafava, i demà. jo m'ho i demà. agafava al revés. Per què ho hauria de fer avui si ja ho puc fer demà, no? Avui hauríem de dedicar al programa que es digui Com fer un TFG sense fer res. Presentat, produït i tot per gent que no és l'Albert. Sí, sí, exacte. Vindrà a la presentació. Hombre, No creiem. Sí, no? Online, Doncs sí. online. Si és Jo m'hi online, penso, ens jo m'hi hi penso fiquem. ficar. I Jo Vamos, sí. I si és et presencial? et faré preguntes a fondo. Fica'ns Et un penso... vídeo. Clar, fem ronda de preguntes. No, no, Vaya morbo, nosaltres vindrem, nosaltres vindrem. Albert, com has portat el tema tècnic? Albert, quin material bé. tenies a la sala per I gravar? vaig portar l'Aleix. I l'Albert, la pregunta la respondrà l'Aleix. Aquesta Sí, sí, pregunta sí. la respondrà el La Jordi. respondrà Mira de la gana, el tio. el meu becari. Aquesta la passarà al Pau. Sí, sí. Bueno, De què parlàvem? Molt bé, Doncs parlàvem... parlàvem del que no coses, havíem de parlar. la vida. Exacte, de que tu a vegades, o sigui, no tu Albert, sinó tu com una Com- representació com un ser de personal llum. d'una persona, no? A vegades es dius, hòstia, he d'estudiar o el que sigui, pam, i no vull. Què fas? No ho fas? Fas altres coses, Ah, perquè tot el que no puguis fer avui, ho fas demà, ho fas demà. evidentment. Com deia el Dalai Lama. Com? El Dalai Lama... Qui és saps el qui Dalai? No sé, No saps qui és el Dalai no, Lama, tio? jo a un examen d'història em van demanar que qui era Gandhi i vaig respondre que era un sud-africà. Vull dir, i jo sé... No t'acabava de sonar, No, eh? No t'acabava no de- I- anava pel camí. I qui era Nelson Mandela? Pues el que volia dir jo. Ah, Jo quan em van vale, dir vale. Gandhi, jo tu parlava de volies dir- Mandela. De Mandela, ah, molt bé. Jo vaig molt bé, estar molt bé. parlant Bueno. una pàgina d'examen de Mandela, Ah, està bé, està bé. quan era de I Gandhi. què Interessant, devies interessant. dir? I què vas dir de Mandela? Bajanades, vaig aprovar Clar, l'examen. sí, Com- devies dir unes La meva bogeries. pregunta és com vas aprovar Li l'examen? devia fer gràcia al professor. Jo Suposo. dic, és Gràcies original. a la taula. És Jo crec, original. jo crec que va dir, bueno, mira, aprovar per propis mèrits no ho farà. Per tant, o li provo jo perquè em fa gràcia o es queda aquí aquest tio. I jo pregunto, llenço aquí la pregunta, saps? La deixo anar com si fos una... Aquestes coses que tiren com vapor a l'aire. Sí, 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 els sí, sí. humidificadors. Exacte, els humidificadors. Doncs sóc això. Jo humidifico les paraules Molt Va, bé. fot-li. Molt bé. Sí. No humidifiquis el micro. i... Jo les faig el deixo a soroll de l'aire. l'humificador. Vale. Et queden com 15 minuts, has d'anar fent això tota Cap problema. Si hem fumat porros avui per entrar, Jordi, tio. No. Vull dir... Un bon entrepà de la Xini tampoc. Després, entre Jo us dic, quan teniu alguna allò que veieu, o sigui, arribeu a casa i dieu, Sí. hòstia, jo quan arribi a casa m'he de posar a fer això. He d'estudiar o he de fer un dibuix perquè és l'aniversari de la meva tieta o jo què sé. Vale, maco. Quan tens feina que no què vols feu? fer, bàsicament, Exacte. Vosaltres què feu? Quina és la vostra opció? Tu estàs aquí a la feina i dius, no, jo vaig aquí. no? S'han d'ensenyar els dibuixos. Què és després. això?
Però és que no es veurà. Hauríem de tindre una És que- càmera aèria. Clar, Sí, és una Ua, càmera, tio, ostres, plano seria bona, cenital. no és el primer Increïble. programa, has de Com un pensar plano que genital? els que ens estan escoltant Has per... dit genital o no? Clar, però és que... No, jo escolto... Jo A veure, escolto- voleu escoltar el Pau, sisplau? No, Gràcies. no, és que ja és, No, si el Pau té raó, té és raó. el que a veure. deia, no és el primer programa que fem. Has de pensar que els que ens Sí. escolten, Clar, per també et dic, Spotify o No és per el això, primer Vox, programa que pinta això o és una ensenya cosa- càmera i es veu blanc. exacte. sí, però dic, això és una cosa que no Bueno. serveix ni pels que veuen ni pels que escolten. Això no serveix per ningú, perquè ni ho puc ensenyar ni ho puc explicar Va, bé. Això Vale. semblen les Però és trompes de igual. Fallopi. Una i l'altra. I Però el clar, que queda no- que és... Les trompes de farlopi, No podem tu, Albert? estar aquí parlant d'algú que Sí, no, podem a veure. perquè l'audiència No, es perd. a veure, el punt... Contextualitzem-nos. El punt és, Vinga. tu has de fer feina, però no la D'acord. fas. Què fas? Quin és el teu go-to? En plan, el que tu fas per no fer feina. A veure, No sé, obres l'ordinador i poses Wallapop. coses que fer quan t'avorreixes. ai, això Home, no. Pau, Ben això no, no por m'ho no. saps, Pau, jo, però tu Pau, no et bro. postes això a l'ordinador. Falta creativitat aquí. Bueno, ja, no sé, Ja és has que d'anar tu, Albert, directament a ja vas l'ordinador? directe a les pàgines... Por no usar. Les por no usar, sí, sí, Exacte. sí. Jo sempre em poso a fer la feina. El que als 5 minuts dic, Dios, he avançat massa. Perdona, Anem a fer un descans una fort. pregunta, una cosa que no, no Anem a moure la mà. A veure. Resulta que tenim gravació de programa i encara és hora que s'obre un document al Word. No, el document està obert. Perdona? Sí, mireu. Sí, A veure. sí, no, has d'anar... Ah, sí? Programa- El document és... Llavors seré jo que no he programa entrat d'avui, al... obres el document i hi ha el programa de la setmana anterior. Ojo, Albert, podem fer democràcia i deixar-te una miqueta malament aquí, No, entre però tots. ha quedat demostrat que jo em poso a fer la feina, Sí, sí. però als 5 Minuts? minuts... Adéu. Inclús passen tenim el coses. programa següent de la setmana vinent, que ja ho ha ficat, Ja el amb el podem fer programa ara, també. Ja anterior. el podem anar fent. Sí, a no. mi posar PGM, interrogants a tot arreu, i també sé fer això, eh? Bueno, Sí, hi ha una feina prèvia a... No. Fer Això. feina No, és clar, ser una productiu. Fer la És plantilla ser del document productiu. i la Tu en aquest cas no ets gens productiu. Bueno, jo vaig fer feina, que és el cas. Bueno, sí, alguna cosa va el que fer. passa és que als voleu- 5 minuts cadira. Hem de mirar a faig quina altres hora ho va coses. fer. Escalfar cadira. Altres coses Hosti, com tanto. Això ho vas fer el 2 de març. anar al lavabo. O sigui, de març, 2 de març, estem a 1000. O sigui, Està això va ser confinat. el 2 Fa de més març. d'un mes que no el toca, el tio. I no s'ha tocat aquest document. Podem mirar-ho, no, això? Que això no li direm a ningú. Albert. Hauria, Sí, a dalt on hi posa el Bersonic va fer la darrera modificació. El dia 2 de març. hauria de ser il·legal que Això- pugui veure això. Això li pot suposar un problema a l'Albert de cara a les correccions. Perquè diran, bueno, ens hauran de donar nota a nosaltres, al final. Jo crec que m'haurien de convalidar una altra carrera. Jo, Ai. el document està fet, està ahí, hi han coses, és l'important. Clar. És que totes interrogants, eh? Comentar de forma general com és la què. Però, La què? però no veníem aquí, o sigui, anàvem a... Què fem quan no volem fer alguna cosa? Correcte, Això, què això és fem? el que no volem fer. Correcte, Exacte. sí, Sembla, sí. no? I Això jo seria l'exemple. obro pàgines, Tu obres Obre, pàgines. obre. Fins aquí, bé. Obro més, una pàgina. més 18. Vale. Més 19 o més 20, és igual. Bueno, Més eh. 21 a alguns Són, països. són números i no importa. El cas és que obro pàgines i em distrec un rato. Molt bé, molt bé. Tu ets La del mà que... també va amunt i avall, Tu fa ets el coses, que... Jo m'alivio. Diguéssim... Bueno, és igual, no estic segur de voler entrar aquí dins. No estic On- segur de, on- de per on voler... vols passar, per on vols de passar, voler Carles? profunditzar en aquest cau de conill que tens aquí muntat a sota terra, que vés a saber què hi trobo. Jo sí que aprofunditzo ahir. Bueno, i vosaltres què? Perquè aquí parla només l'Albert. No, jo Bueno, és crec que... amb això de fer feina, avui en dia ens fiquem a internet i amb els clics aquests que apareixen a totes les pantalles i a totes les pàgines web ens anem sense voler. No és el fet de què fem per no fer feina. No, jo crec que Mira, jo ara mateix... Quina estem anàlisi, envoltats d'inputs. Tens tota la Sí. raó del món. Ah. Jo ara mateix, per exemple, veig aquí, a la pàgina web que té obert el Gerard, descubre nuestra tienda de jardín. Pues la veritat és que jo tinc ganes de fer jardín ara mateix, Hòstia, saps? pues jo no, Doncs eh? imagina't jo, Jordi, quan volia comprar-me una càmera, que fa Sí. res, vaig comprar una càmera nova. Inputs. Clar, totes les pàgines, càmeres. Clar. I jo, preu més barat, preu més no sé Pobre què. de tu que li diguis a un amic teu, que estic pensant en comprar-me, jo que sé, una moqueta pel terra. Ui, Buah. ja sortirà d'aquí Aquí en res, 3 eh? setmanes d'anuncis de moquetes. Totalment, Això és totalment. Imagina't Sí, sí, a sí. mi ple de Laures que em volen conèixer. Escolta, perdona, no tornem amb aquesta broma perquè ja sabem on anem. Com li agrada, eh? Deus O sigui, tenir una A mi, fila... a mi només em passa en A més, aquesta pàgina. Per algun motiu només es diuen Laura. Hòstia, això poder haurem de Per què? censurar, Tots eh? són No surt, no Laures. surt. La nòvia Això- d'en Jordi per allà, Ah, vale, no surt, Això, perfecte. cada Ets dia capullo, que què? mires la mare d'en Jordi per l'altre banda, Es diu Àngels. Àngel. Laura Àngels per l'altra banda. Sí, clar, mira. Veus, mira, aquí tens una que està aquí mateix, on estem Això endavant, a sort, Vic. això sort que no Bé, s'està Marta, veient. hola, me gustas Perquè escribir. m'agrada. Hòstia, per què has posat?
Això és quan descarrego jo cada dia Aquesta algun web, però programa. què vols descarregar És de d'aquesta Vic, web, fill aquesta meu? noia. L'hauríem de convidar aquí. Veus, l'altre cable que Que falta, falta és per algú. Tu, no Albert, s'està mai. deus tenir una fila de noies allà fora a casa com esperant-te. Bueno, aviam, Bueno. el nostre Bueno. xat d'Instagram Bueno. està ple de noies. Sí, sí, és veritat, és Pot- veritat. Posa allà a 1 quilòmetre, a 2, suposo que és la fila, lo llarga que és, Sí, no? home, Déu-n'hi-do. Laura, 12 12 quilòmetres. Aquí, És l'última de la fora fila, també però estan bueno. fent fila, perquè clar, fan PCRs. Vull dir. A partir del migdia. Podríem Sí, sí. fer PCR Challenge. PCR renal. Anar allà amb un micro. Oh, posar-los el condó aquell de les... No! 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 No sé si ¿Dónde podria. sentaste? Això ara és molt fàcil de Allò dir. era Això ho podeu veure aquí. super Aquí Aquí, podeu veure. pinxa Pinxa aquí. aquí. Pinxa aquí. Aquí sí que ja no, perquè ja ens va costar prou de... D'assimilau? Sí, allò és que és d'aquestes coses que tu les veus i part de tu les sent, també, saps? Sí, I va notes ser dur. algú recorrent als conductes nasals No, i no, baixant no. per aquí. No comencem un altre cop, sisplau. No. No, Seguim. Tu què Va. fas, Jordi? Jo també, jo sóc molt del clickbaiting. I si no, ara mateix tinc una... Saps el típic de, hosti, no sé què fer? Tinc dues coses, Són molt d'acord? políticament correctes. Una és Mario Kart, Sí? estic viciadíssim, El de la... el del mòbil, o sigui, una cosa fora de sèrie, Bona opció. i l'altre, Wallapop. Wallapop. Quan dius, ho quan prometo, dius, quan és dius el fora de que t'ha sèries, de- quantes hores al dia? T'ho podria mirar, si vols. A Mario Kart? Allò de el mirar- Mario Perquè hi és curiositat, eh? Sí, sí, Jo vaig soc com- a mirar-t'ho, Jo vaig a soc com en mirar-t'ho. Jordi, el de Wallapop. I la frase de la curiositat mató el gato, no us sembla A mi, En tio, plan, et pots no us treure les, imagineu- et pots treure les no us ulleres, imagineu sisplau? com Et pots treure les ulleres un- del en sèrio, front. Aquestes un gat, ulleres ficades. un gat com així apujat a la taula, es posa el braç així com curioso i Curioso. es mor. 2 hores al Mario Kart, eh? Moment, 2 hores, 2 hores. al dia. Al dia. Vale, Mira, vale. gat Gràcies, curiós. Jordi. Però una cosa. Aquest deu estar mort. Abans de continuar, les ulleres de sol, on es posen? Al cap. Oita, que aplicat aquest gat. Mira on les Sí, tens. sí. Aquest Albert. segurament està mort. Se La sap- curiositat mató el gato, eh? S'assembla a l'Albert ara mateix, eh? Albert, mira on les tens. Quins som? Al front les tens. Bueno, i Com que ahir? cadascú les pot portar on vulgui. No. Aquí té certa Jo, raó. aquesta forma que porta l'Albert les ulleres, jo les porto quan he d'entrar al cotxe al garatge perquè si no, no veig. Ah, Ah, Sí, les però, fiques Jo aquí, me'ls poso aquí però dalt. asseguts i te les així, baixes. i el cabell, que s'aguanten aquí, no s'aguanten pas. S'aguanten, Se l'estan aguantant pels cascos, però bueno, és igual. No. Jo les aguanto Segon sense digit de cascos. segunda. Seguim. Mira, eh? Jo et dic, si aquest gat busca... Puja la La mascareta. mascareta. Puja la mascareta, que se et veu la titola. Mira, ja no veo. És terrible. Puc... Aquest Puc gat, programa, si sí. busca, jo què sé, cómo editar vídeos After Effects. S'ha mort. O cómo S'ha hacer mort. I surt el Ricardito pac-pac. Sí, no, però li ve un yu-yu. Però clar, pensa que té 9 oportunitats de ser curiós, un gat. Correcte. Aquesta és la típica imatge que t'envien pel grup de família que te Clar, dicen feliz jueves. yo buscando cosas en YouTube. Sí. Com has No, dit? o Has en dit- Wallapop, dia- buscando Wallapop. producto de Wallapop que no... Algun dia, si aquest programa continua en aquesta o altres plataformes, podríem plantejar-nos de fer com un recull dels grups aquests on hi ha tiets i tietes i gent gran, i recollir coses, perquè Tremendo, jo eh? tinc el mòbil ple de merda aquesta que penso, però això què li fa gràcia? Podria ser un programon, això, eh? Us ho prometo, O eh? Vull un dir, programa ple hòstia. d'anúncies, també. També. Bueno, també. a veure, depèn de què- I Depèn de de quin grup. Jo tinc vull un dir- grup que, i de que ja es diu patrocinadors. Degenerados, així que... Clar, vull I dir, de patrocinadors. si tens un grup de la família... Veus? El que per típic de alguna família... raó- De... Jo? Oita, quin Oi, degenerado. oi, Oita, oi, oita, que és oita. maco. Oi, que és maco. No veig, Oi, tio. que és maco. Bueno, pels nostres oients estem veient un cavall que està... Un cavall que... preciós. Preciós, guapíssim. Jo no el Una veig. I història- aquell grup una l'ha enviat història- la tieta del grup al grup de Clar. família. Fina, fina. Dos punts Cada tieta. dia, cada dia. Tieta vinga. 1, eh? I jo, Sí. i jo per què borro? Però mira com està gravat el nom. Quantes... Tieta 1. Fina, punt i No, coma. perquè això és de quan abans tenies els telèfons Et plegables, que et ficaves el poso número fina, ràpid. Tieta 1. Tieta 1 i la 2 com se És sent? molt estrany, No ho això. sé, però com el meu pare, per exemple, tinc a emergències. Sí, clar. Bueno, doncs aquí Com si estava fos una a l'1 ambulància, per si el teu clicaves pare. a l'1. Emergència. I llavors tens el grup més malparit i, bueno, aquí hi ha coses Això sí que bizarres. no estic segur de voler entrar-hi, eh? Aquí Ja. un grup que es diu Uf, Degenerados. Uf, se busca este albañil vivo o muerto. Bueno, Ho veiem, bueno, no? d'aquella Sí, forma. sí, sí. D'aquella forma. Au. Em sembla Bueno, que ja tu, no Aleix amb altres això, coses, eh? Aleix amb això ens diu camineu, marxeu Sí, esteu aquí, Enganxats. sí, quan se t'enganxa la roda darrere allà al fang, una mica, no? I em sembla que ja no sé què d'unes cançons, no? Sí. I qui ho ha de fer això, les cançons? Jo portava... Va, Què portes? Però Què tu, Què portes? portes? Què Tu fas? Però si tu no portes... Espereu, para. Espera, parem programa. Què portes? Jo no em trec la xorra, sinó en el mòbil portava
excuses per no fer coses. No, Ah. bueno, també té això. Tio, Ui, que vas, no sé, segurament- em sembla 12 o 13 minuts tard, Sí, Sí, això era... Jo, Una cosa, com pots ser tan retrasat i no saps treure-ho abans i dir-ho Però abans? per què a mi no m'avisa ningú, tio? O sigui, jo li donaria pas als nostres jugo sponsors, sol, jo que d'això viu el programa. Jugo sol, Sí, sí, tio. sí, Avui sí. podríem titular... Soc el Messi, tio, jugo sol. Voleu fer un moment d'esponsors i deixem que l'Albert es prepari? Sí, sí, Estic totalment, preparat, eh? totalment. No. Jo crec que no. Jo crec que no. No li preguntis, tu afirma-ho i tira Tu tira endavant. ja, Albert, ja tu està, no- va. no tinguis va, pressa, maco, va. Vinga. 6 graduats en comunicació audiovisual fan temps entre la carrera i la cua de l'INEM. Això és Ressaca Matinera. Quines bateries, eh? Para de trolejar amb aquesta música. Perquè se mira arriba. Està guai, no? Perquè està bé. jo sé per com van els A veure. tiros. Vinga, tira ja. Albert, tu Què mateix. per manar tiros? No jodes, que tu no. La poses per casualitat. No, ets un cabron. Què? No estic entenent res. Ja. Pots posar a l'inici de la cançó? Esas miraditas. I ara busca aquí intro Pornhub. Què dius? Què dius? És la intro... Escolteu el soroll. Ja t'han passat els 30 segons, eh? Sí, va. Escolta, però què? Mira, escolta, Mira. El segon, El segon, que el primer podés un vídeo. Ah, El el segon! segon. Però no és el mateix que És la falla. igual. A veure, torna-ho. Bé, Mira. Bona. Què és això? Molt bé. Monkhead. Que m'esteu ficant nerviós. Això ho està veient la gent del programa? No. Posa Ficarem mare. després de... Pobra gent. Bueno. Això sembla... Una cosa. Quant de malalts estàs perquè una música de funky et recordi a la intro de Pornhub, una pàgina XXXXXX. Està molt malalt. Doncs jo estava Vols- convençudíssim Bueno, ja ha Posa. acabat el seu que temps, ho no? estàs Sí, fent expressament. gràcies, Albert. Aleix, Bona Aleix, nit, taca Aleix. la Aleix, notícies. a mi aquesta bateria em recorda la cançó aquella de Caus terra Molt avall. No A te'n veure, sortiràs. tornem, un moment. Com es diu? Sí, cert. Saps? No, La bamba. no és. En la terra mira escrit. Bueno, tot el repertori de música catalana. Sí. Bueno, ja ha acabat la secció I de tot i l'Albert. així, hem aconseguit fer com uns 2 minutets així de temps tonto perquè l'Albert mira, se segueixi mira el preparant. gos. Perquè a mi em dius, això Jo és natural. jo encara no és natural. estic flipant, eh? Clar. Diu, ja sé per on van els tiros, eh? Jo dic, què m'estàs dient? El tio, Jo Que clar, ens hem quedat tots a mi no igual, m'enganyes, a mi no m'enganyes, que jo no Vols soc que a tonto, mi em surten molts memes de TikTok d'això. I em posa Per i em això, posa la per intro de Pornhub. Sí, Pensava que ho era, No s'aguanta tio. per enlloc. Perquè ja en Vinga, trobem va, Albert, memes de que sisplau. ho posen i segueixen la cançó. Vinga, Albert. Albert, més et val que facin una miqueta de gràcia. A veure, què faràs? Anem a Què has posar- trobat? La iaia té ganes Les de que comenci. excuses per no fer Va, feina. excuses per no fer feina. Com sigui una merda. Pues que seran una merda, no tindran... Seguríssim. Pues que no faran gens de Se m'ha gràcia. comido los deberes el perro. Aquesta no llegeix. Bueno, com digui aquesta jo me'n vaig, Perquè ja, és la clàssica, un perro se comió mi tarea. Tio, Pues pues això- això... Para ja amb lo Però després hi ha la moderna, que és un virus me borró l'archivo. La confusa, que es el perro borró l'archivo. Y después la minuciosa, que es el archivo fue infectado bien. por un virus y almacenado en una memoria USB que posteriormente se comió el perro. Molt bé. I la graciosa, també la tens per dir? La graciosa és obrir la porta i Aquestes s'han marxar. quedat una mica enrere. Però feia molta gràcia. Bueno, Però, doncs ja Albert, està. això li fa gràcia si I fins l'expliques aquí en la una secció d'avui. residència. Gràcies. Tu vas allà a una residència, gent que té 97 anys de mitjana, i els vas llegint "Ui, el perro se comió los deberes". Oh, se li cau la dentadura. Se't moriran la meitat del riure. Però clar, tu has Haurà de fer d'entendre que negoci aquí la amb les nostra funeràries, audiència llavors. Té uns estàndards d'humor. I Bueno. aquestes frases tenen més anys que la guerra, Però feia molta gràcia. Saps què dic, Gerard Passador? Passo Tu jo no el meu. Tu no Sí, pots sí. llegir això? És ridícul. Tu no pots llegir això del perro i Muteja'ls dir, ja, és gràcies. passem a la sí. meva secció Vinga, Gerard. i punt. Casca-li. A Com veure, que Gerard. parlem de coses... Tens 20 segons, sí, digue'm. 20 segons. No, Com que no, parlem no, de no, coses, no. jo he Però- portat 3 cançons, les quals normalment heu escoltat seguríssim, Sí, som. però vosaltres penseu que vol dir una cosa, però és una altra. Té un rerefons. És una Sindeton. El que m'ha passat abans amb l'Aleix, jo Llavors, pensava que era una altra cosa. No. Jo els he passat a l'Aleix d'aquestes 3 cançons. Sí? No sé quina tirarà primer, per tant, Aleix, sisplau, la primera. Escoltem una estoneta i mirem què... Una estoneta quan No, no. vols. 20 segons. 20 Dos segons, minuts. sí. Vale. I què hem de fer? 6 segons. Tu tira. Tu tira-la Ningú té gaire clar. i ja està. 6 segons que Tu em surt fica el una mica- copyright, si no. El que sí que tinc clar és, mira això ara. A veure, parla. Jo. Ja està Ja està, mutejat. Perfecte. mutejat, això sí. Grande. Facilíssim.
Trobat. Primera mesura del nou govern. El Procicat actualitza. Benvinguts a les notícies de les 9. Aquí, Carles Puigolà. Avui s'han estavellat uns trens a la trampia. Saps? No hi ha notícies, no? I què hem de fer ara? No sé, No sé, escoltar. no sé. S'havia de... Vull dir, saber de què va la cançó, no? Clar. Però a veure, aquesta cançó es diu Born in the USA, vull dir, ha d'anar... Sí, he nacido en USA. Jo només tio va estic néixer veient que critiqueu la meva secció de merda per anar-nos a una altra secció de merda, tio. Ah, Què és vale. això? Bueno, però aquesta almenys té contingut. Sí, No té tenia contingut. Clar. I el gos? Això, El gos tenia contingut. S'havia menjat els deberes, l'USB... Els deberes. Els deberes. els deberes, com si fossin DVDs. Bueno, Els deberes. aquesta Gerard. cançó, en teoria, per lo que diuen aquí, ens imaginem que parla de la seva trajectòria, Joder, de la visió totalment. política, no sé què. Correcte. Però, Sí, tothom ho hem pensat això. Sí, sí. exacte. Clar, Però de no, què, evidentment. què parla De què realment? parla realment? És una crítica a la política bèl·lica del seu país, a les greus conseqüències de la guerra de Vietnam va tenir els Estats Units i tractament de que es va donar als soldats combatents. Està bé que et preparis Llavors, la és secció, una crítica. Me l'he preparat igual que tu, 5 minuts abans del programa. Que xungo, Sí, no? Sí, Es sí, nota, sí. aquí hauríem de fer que almenys quan algú ha de llegir coses així de primera, que sigui capaç de llegir-ho tot del tiró. perquè És si que, a no- més a més, és que que ho no- estic traduint. A És que- més, Clar, no, no. Ah, és que ho estic traduint. A més, ningú és capaç de fer-ho, eh? Com que no? Tu, Jordi, ja et vas estampar l'altre dia. Mira. Espectacular, eh? Mira. Bueno, sí, i tu llegint un títol d'una TikToker també per estar... És la sí, crítica a la sí, política sí. bèl·lica del seu Allò va país, ser a les greus complicat, conseqüències allò de va la ser guerra de Vietnam complicat. va tenir als Estats Units i el tractament que se li va donar als soldats combatents quan van tornar. als Molt bé, Estats Àlex, la segona cançó. Van, Jordi Balaguer, estudis de van Ubic Gog Ràdio. o van tornar, eh? Una cosa, llavors, la conclusió bang. és que pensem que va sobre una cosa i va d'una altra, no? Exacte, sí, sí. correcte. Però Següent, sembla així sisplau. com molt patriòtica Següent. i que és una miqueta al contrari. Bueno, no, Oh, no sé, benvingut. Sí. Electrodomèstics Balaguer. Summer of 65. Bruns de Springfleet. Aquesta nit, a Rock Ràdio, Albert Solanic ens acompanyarà. Tocant la bateria de Forja. Mira aquestes sabates, tio, què és això? Són com de texans. Bueno, Bueno, aquesta cançó sobre Aviam, què va? Aquesta cançó, Jo què sé, sobre ens què va. imaginem que va del Home, verano del 69. Perquè es diu Summer o... Sí, Exacte, of que és 69. una història nostàlgica, melancòlica, que va deixar una amarga resignació. Bueno, Home, de què va si no t'has realment? netejat allà, deixa una De què marca va, de què va? gust, està clar. Però, De què va? de què va? De què va? Que ho faci una altra, que llegeixi... De què va? Vinga, Albert, de què va aquesta cançó? Pues del verano del 69. No. Una A veure. cultura que estava de moda. Evidentment, com bé comentàvem, si no ens netegem allà baix, dona una remarga sensació, saps? Una remarga. O sigui, Una remarga. que és molt amarga. Com diria un argentino, és remargo, eh? Bueno, Com més t'amarga. per simplificar el que ha dit l'Albert, Però no Saps pot què ser, podem- no pot ser que podem provar, llegeixi l'Albert i hi hagi ja a No. la segona paraula un 69. Sí que és Ja, veritat. és que ni fet aposta, per lo que diu l'Albert, resumint, no va de l'any 69, sinó Sí que que va de la va, sí postura que va. sexual del 69. I no, el que deia jo, que si no... No, no Sí, és de sí. l'any, és la postura. Oi, i el que deia jo, que si no ens netegem és amarg. Però això, Suficient, no vull ni fer l'última. això no pot, Ja podem acabar això no aquí. pot ser. Espera, no, no. Ser en majúscules i ben escrit. Jo vull fer l'última. Vols fer tu l'última? Sí, Fem no, l'última, que m'agradaria fer-la perquè gràficament aquí al programa de DJ veig una intro musical que també podria ser la intro de Pornhub, no? Perquè l'Albert tot... Aviam. A veure, a veure. Bueno, és que totes Oh, sonen. la intro de És Pornhub! igual, és igual. Escolta, mira. Però has vist com comença? Mira. Aquest so se l'han copiat. És que el mateix van dir copiar, pegar. Pa què fer més? A cada so que fa, Aquesta la cançó trompa fa així. fa una mica por. Fa una mica de por. The Police. Bueno, ara que ja estàs, Aleix, sisplau, La policia ens arrestarà com... què ens imaginem i de què va? El que vam No, mirar jo al no programa. arribo. No? Tu no? Que jo no arribo. No arribes? No arribes? Què va? No arriba. Tinc la pantalla al mig. És una, Vale, una potència ens imaginem romàntica que parla- metàfora. És. Exacte, d'una Aquesta sí que em potente i romàntica sonava. metàfora, però realment parla d'un amant possessiu i inclús un terrible acusador. Jo crec que Clar, parla d'acabar però aquest és que programa tu, de merda, vull dir, tio. sona a cançó d'amor, però si tu veus el que és la Exacte. lletra... llegeixes la lletra. Tu no vas és dir com- alguna de les SRG? Sí, això Un també... programa. Hòstia, hauríem de fer Hòstia, això ho algun volíem dia. fer, eh? Hauríem de fer algun dia. El següent programa? Llàstima que ja no ens dona temps Vale, avui, no, eh? avui no ens dona temps, però queda pendent fer com... És que no és una anàlisi, és una curiositat de la cançó aquella de l'Sketchup de SRG. Ho fem al següent programa. Sí, sí. Us canviarà a tots la perspectiva d'aquesta cançó, seguríssim. I ho diu mentre sí. es va pintant la llibreta. Cercles. M'estan sí. arribant missatges. M'estan arribant missatges. Diuen que és hora d'acabar el programa. I... I poc més. Per avui em sembla que hem fet prou el ridícul. Albert ha aconseguit portar les ulleres fins al final. I adeu, no? Jo crec que això és senyal suficient com per poder
despedir ara d'una vegada per totes. Moltes gràcies per ser-hi. Ens veiem I- la setmana que ve! Oh!